recepció al Consolat amb un protagonista clar, Don Pratzes, en boca de tothom, després de no tenir ni un minut a la final de Copa. L'Artenet no ha pogut amagar un rostre més que seriós gairebé tota l'estona. I l'afició que ha acompanyat el subcampió de Copa ho té clar, la decisió de Javier Aguirre no ha agradat. L'esperàvem amb les mans obertes, ha anat d'on? Però jo crec que un jugador així, amb el que ens ha donat, que ve des del fang, de segona B, qualque minut jo crec que sí que se mereixia. A Sagrada ho volíem, però és que 17 anys es troba la llespa. A un racó i sense voler protagonisme, l'ídol del mallorquinisme du per de dins la decepció. El pitxitxi de la Copa, l'heroi de l'ascens contra el Depor, l'home dels gols miracle, passa un moment difícil. Mentrestant, el club fa en costat a l'entrenador. És un tema tècnic del partit que no puedo entrar a valorar. Son decisiones técnicas, como otro partido, que entran unos jugadores, salen otros. L'afició, en canvi, envia tota la seva estima al dimoni d'Artà. Ell, més que ningú, ha de saber que nosaltres, l'afició, estem amb ell. En el don que no demani perdó, perquè ha fet el que ha pogut des del banquillo. I no el deixarem de costat mai. Si ell és part del nostre escut,